72 feminicidis a l'estat espanyol entre gener i octubre del 2020. 464 denúncies per violència masclista al Baix Llobregat, només durant el segon trimestre del 2020. Les dades sobre violència masclista es dupliquen quan la pateixen les dones amb discapacitat. Els infants, víctimes invisibles de la violència masclista, 242 orfes i 28 assassinats des de l'any 2013. La convivència intensiva de 24 hores diàries i l'aïllament augmenten el risc de patir maltractament. Durant el confinament van disminuir les denúncies, no les violències, i durant la desescalada van augmentar. S'han incrementat en un 88% les trucades al servei d'atenció a les víctimes durant el confinament. 1.158 detencions per violència masclista a Catalunya durant el confinament, 13 detencions al dia de mitjana. ...7.894 atencions telemàtiques per violència masclista durant el confinament a Catalunya. Durant el confinament es van incrementar les ciberviolències, assetjament a xarxes, apps i sexpreading. Les violències masclistes només es poden eliminar amb el compromís de tothom. Sigues tu part activa.